Bona nit. L'Audiència Nacional ha ordenat el processament de les 10 persones detingudes el passat mes d'abril a Terrassa i d'altres punts de Catalunya acusades de pertànyer a un comando jihadista. La justícia les imputa un delicte de terrorisme per col·laboració amb Estat Islàmic i la preparació d'actes per atemptar a Catalunya. La cèl·lula s'anomenava Fraternitat Islàmica i estava establerta a Terrassa i a Barcelona. Ampliem detalls. Serà després del sumari. El barri de Montserrat passa a ser una nova zona 30 i ja en són 16 a la ciutat. La mesura vol rebaixar la velocitat, pacificar el trànsit, millorar la seguretat i la qualitat de vida dels veïns del barri. L'Ajuntament actualitza l'inventari de camins de titularitat municipal. Es tracta d'un document per millorar la gestió, conservació i manteniment dels camins. Un cop enllestit, es sotmetrà a debat i votació al ple municipal. El davanter Sergi Estrada és un nou fitxatge del Terrassa Futbol Club. Era el màxim golejador de la Unió Esportiva Rubí amb cinc dianes. Avui ja s'entrenarà sota les ordres de José Luis Duque. Taló de fons de Canal Terrassa estrena nova temporada avui amb 13 nous capítols. El programa convida a apropar-se al teatre, a la dansa i el circ a partir de les tendències que enmarquen l'evolució. Com dèiem, el jutge de l'Audiència Nacional, Santiago Pedraz, ha ordenat el processament dels 10 presumptes jihadistes detinguts l'abril de l'any passat. Se'ls acusa de pertànyer a una cèl·lula terrorista en base a Barcelona i Terrassa. Estaven planificant atemptar a Catalunya. El jutge de l'Audiència Nacional, Santiago Pedrà, ha ordenat el processament de les 10 persones detingudes el passat mes d'abril a Terrassa, Sant Quirze del Vallès, Barcelona i Valls, acusades de pertànyer a un comando jihadista. El jutge les imputa un delicte de terrorisme per col·laboració amb estat islàmic i la preparació d'actes per atemptar a Catalunya. Les escoltes i vigilàncies, els testimonis protegits i un agent d'encobert han posat de manifest, segons el jutge, que entre els seus objectius hi havia al Parlament comissaries de policia, hotels i sinagogues. La cèl·lula jihadista s'anomenava Fraternitat Islàmica. Es va crear el 2014 i estava establert a Terrassa i a Barcelona. L'ideòleg era un convers, Antonio Sainz Martínez, que tenia manuscrits on s'explicava com preparar explosius i textos per adoctrinar. Li donava suport l'Axem Samzani, que és qui procurava els contactes a l'estranger. Un altre dels detinguts estava disposat, segons la informació del jutge, a viatjar amb la seva família a Síria a cometre atemptats. També es va detenir Diego José Frias Álvarez, conegut en els ambients d'extrema dreta, i que en principi se'l va acusar de facilitar armes a la cèl·lula i la identificació d'objectius. Finalment, tot i trobar-li diverses armes a casa, Frias Álvarez no ha estat processat. La declaració indicatòria de tots els processats serà el proper 8 de febrer. Canviem de tema. Les multes són el principal motiu de queixa a la Sindicatura Municipal de Greuges. Les sancions de trànsit amb intervenció de la grua municipal són les que lideren les queixes dels ciutadans, però també n'hi ha que tenen a veure amb responsabilitat patrimonial o animals domèstics, entre d'altres. La síndica municipal de Greuges va fer el 2015 un total de 1.056 actuacions. Gairebé 600 són consultes i assessoraments que no han generat cap expedient davant de 146 queixes que sí que han estat presentades formalment destaquen també les vuit actuacions d'ofici realitzades per la responsable del servei. Les més importants fan referència als drets dels infants i a un codi de bones pràctiques per als funcionaris públics. Pel que fa als greuges rebuts, 65 han estat admesos a tràmit per la sindicatura local. La resta, al no ser de la seva competència, han estat derivats al síndic de Catalunya per la seva resolució. Del conjunt, 44 expedients estan finalitzats, mentre que 21 es troben encara pendents de ser resolts. Val a dir que la majoria dels 19 greuges amb recomanacions a l'Ajuntament no han prosperat. 5 han estat rebutjats i 10 estan pendents de resposta. Pel que fa a l'àmbit d'actuació, el gruix correspon a multes de trànsit amb intervenció de la grua municipal. També n'hi ha que tenen a veure amb la responsabilitat patrimonial, la ubicació de contenidors, animals domèstics i els impostos d'IBI i plusvàlua. Però hi ha un tema que preocupa especialment Isabel Marquès, que en Anglada, després de reunir-se amb diferents entitats i associacions del barri en els últims dos anys. Veig que hi ha una preocupació per l'incivisme i la mala convivència. Crec que una vegada més hem de, hem de seguir treballant per aquesta bona convivència al barri de Can Anglada. És un tema que demana a un ajuntament que no el deixi de banda, sinó que aprofundeixi més en aquest tema a veure si al final podem aconseguir que hi hagi una bona, convivència. Després de sis anys com a síndica municipal de Greuges, l'última en funcions, Isabel Marquès ja ha anunciat que renuncia al càrrec tan bon punt l'Ajuntament tingui una persona per substituir-la. Atenció, conductors. A partir d'aquest divendres, el barri de Montserrat passa a ser la zona 30, número 16 de la ciutat. El principal objectiu de la mesura, com la resta de zones 30, és rebaixar la velocitat, pacificar el trànsit, la millora de la seguretat, sobretot per als vianants, i la qualitat de vida dels veïns del barri. Al barri de Montserrat estrena nova zona 30 i ja és l'espai número 16 de tota la ciutat en el qual no es pot circular amb el vehicle per damunt d'aquesta velocitat. El principal objectiu de la mesura, com la resta de zones 30 que s'han anat implantant, és la pacificació del trànsit i la millora de la seguretat, sobretot per als vianants. També s'aconsegueix reduir la velocitat dels cotxes que circulen per l'interior del barri i millorar la qualitat de vida del veïnatge. Aquest dijous s'han anat col·locant els senyals verticals a l'entrada i a la sortida del barri i s'ha marcat la senyalització horitzontal amb pintura a la calçada en els mateixos accessos que marquen l'inici de la zona 30 a Montserrat. A partir d'aquest divendres no es podrà superar aquesta velocitat en passar per aquest sector. Aquesta restricció afecta sobretot els carrers Pontevedra i Badajoz, on sovint els vehicles superen aquesta velocitat. L'inici de les zones 30 es va començar a implantar de raça l'any 2004 al barri de Can Roca. Des d'aleshores, aquesta mesura s'ha aplicat a barris com Sant Llorenç, Campalet, Xúquer, La Cogullada o al mateix centre de la ciutat. I així fins a 16 zones 30 que hi ha en l'actualitat. L'Ajuntament ha actualitzat l'inventari de camins de titularitat municipal. Un estudi pagat al 50% entre el consistori i la Diputació resol els dubtes sobre la titularitat d'alguns camins. Un cop l'inventari quedi enllestit, se sotmetrà a debat i votació al ple municipal. Fa just un any, la regidoria de Medi Ambient va actualitzar l'inventari de camins de titularitat pública. Aquest document de treball, pendent encara d'aprovació al ple, ha de servir per millorar la gestió, conservació i manteniment dels camins i, a la vegada, ordenar-ne l'ús públic. De fet, es tracta de posar al dia el catàleg de camins públics amb la justificació jurídica, documental històrica corresponent i les fitxes individualitzades de cadascun de la quarantena de camins inclosos en aquest primer document, l'Ajuntament tenia dubtes sobre si la titularitat de cinc d'ells era pública o privada. Per esvair la incertesa, es va encarregar un estudi a un pèrit especialista en l'anàlisi de la titularitat de camins. El resultat de l'estudi, que ha tingut un cost de 3.400 euros repartits a parts iguals entre l'Ajuntament i la Diputació, va arribar la setmana passada a mans del govern de la ciutat. Aquests inventaris es van fent periòdicament, es van actualitzant, perquè els, els camins es van modificar, no? ara mateix quan hi ha hagut les obres de la B40 doncs hi ha, hi ha hagut alguna modificació, sempre hi ha alguna modificació o altra que afecta a, a algun camí o altre, amb la qual és, és, és un, document que periòdicament es va actualitzar. Antigament ja hi havia un pla especial que parlava de camins, després es va integrar dintre del POUM, eh, del, del, pla d'ordenació, i, i ara el que es feia era aquest, aquest inventari, suposo també derivat de treballs de, de l'anella verda. Dels cinc camins amb titularitat dubtosa, l'estudi confirma que el camí de Can Sales per Mocenoms i Can Arnella i el camí de Can Amat de la Muntanya al camí vell de Matadepera-Rallinàs són públics. En canvi, el camí de Can Bogonyà i el camí vell de Terrassa a Can Guitart de la Muntanya són privats. El camí dels plans de Can Bogonyà té una part pública i una part privada. Ara aquesta informació s'ha de posar a disposició pública d'on podrien sortir algunes al·legacions de particulars que reivinquin la propietat d'algun camí o d'una part. Un cop l'inventari de camins quedi enllestit, es sotmetrà a debat i votació al ple municipal. I seguim parlant de qüestions relacionades amb el nostre territori. La Fundació Mina ha retirat un total de 185 tones de residus i deixalles de torrents i rieres durant els últims 15 anys. Entre d'altres aspectes, la campanya de neteja té l'objectiu de recuperar el medi natural i facilitar la integració sociolaboral de col·lectius desafavorits. L'última neteja es va fer el passat mes de novembre. La Fundació Mina ha retirat un total de 1.550 quilos de residus i de xalles en l'àrea que envolta la passarel·la de Sant Llorenç, a la Riera de les Arenes. És aquest un espai amb molt d'impacte del petit residu urbà com plàstics, papers o envasos, entre altres. Les tasques de neteja es van fer durant tres setmanes, en concret entre els dies 2 i 21 de novembre de l'any passat. Per dur-les a terme es van contractar cinc persones. Es tracta d'una activitat que porta a terme la Fundació Mina amb la col·laboració de l'Associació Local d'Entitats per la Inclusió i l'Ajuntament de Terrassa. Aquesta ha estat la quinzena neteja que es fa als torrents i rieres dels municipis on Mina presta servei. La neteja consisteix en la retirada de xalles, runes i altres residus, sense actuar sobre la vegetació de les lleres. Des de l'any 2001 ja s'han retirat unes 185 tones de residus i de xalles. La campanya pretén aconseguir tres objectius. Un d'ells, el de facilitar la integració sociolaboral de col·lectius desafavorits. L'altre, el de recuperar el medi natural de torrents i rieres del nostre entorn. I, finalment, conscienciar la ciutadania d'una cultura de respecte amb el medi ambient. Els treballadors de les ambulàncies mantenen la vaga prevista pel mes de febrer. Abans de la convocatòria hi ha previstes reunions i mediacions, però els representants sindicals dubten que l'empresa readmeti els 8 treballadors acomiadats que motiven l'aturada. Els serveis mínims estan però garantits. Els treballadors de les ambulàncies mantenen la vaga prevista pels dies 11, 12, 13 i 14 de febrer. Abans d'aquestes dates hi ha prevista una reunió de la mesa de seguiment del transport sanitari al CAT Salut i dues mediacions més, però els representants sindicals dubten que l'empresa rectifiqui i readmeti els vuit treballadors acomiadats el passat 18 de gener. La majoria amb prop de 20 anys d'antiguitat i d'edats molt crítiques per tornar a trobar feina, diuen. Vemos que és més bien una decisión de amortización económica que una realitat de necessitat del, del trabajo. El sindicat opina que podrien haver-hi més rescissions de contractes i que això, en el fons, és una retallada encoberta que acaba pagant la ciutadania amb un deteriorament del servei perquè a la pràctica signifiquen quatre ambulàncies menys al carrer. Si tu das un mal servei, provoques una disminució de, de l'activitat, la dado que la gent tiende a buscar-se la vida. UT FALC, Ambulàncies Vallès, una multinacional danesa, és des del passat 5 de novembre i pels propers 10 anys la nova concessionària del servei a la comarca. L'empresa es va comprometre a sorrogar les plantilles de les tres empreses que anteriorment feien aquesta tasca i els acomiadaments s'han produït durant les negociacions de les modificacions dels horaris i torns dels treballadors que fan els serveis no urgents. 90 persones i una flota de 70 vehicles. Quan se convoca huelga, que ha sido aprobada en, en dos assemblees por, por, una inmensa mayoría de los trabajadores, es porque se sienten realmente agredidos. Durant la vaga hi haurà serveis mínims. Els trasllats a hemodiàlisi, radioteràpia i proves urgents estan garantits. El Terrassa Futbol Club ha fet oficial la seva sisena incorporació en els darrers deu dies. Es tracta del davanter Sergi Estrada, davanter de 24 anys procedent de la Unió Esportiva Rubí. Estrada, que ja s'estrenarà aquest dijous al vespre sota les ordres de José Luis Duque, es va formar al mercantil de Sabadell per passar després a l'Adam i a la Gramenet. Ha militat també el Sabadell B, el Granollers o el Sant Cristóbal, entre d'altres equips. El Rubí ha disputat un total de 20 partits aquesta temporada i era el màxim golejador de l'equip amb 5 dianes. Estrada s'afegeix així als porters Carlos Morales i Manu Martín, el defensa Borges i els laterals Marc Samper i Xavi Arnau. Setmanes abans, però, recordem que va arribar Víctor Marchand i Isaac Maldonado. El nou president del Club Natació Terrassa, Jordi Martín, ha analitzat per a Canal Terrassa els reptes de futur de l'entitat. Amb un exercici econòmic que es preveu que es tanqui en números verds, l'objectiu és invertir en el futur per al desenvolupament del club, el més important de la ciutat, en nombre de socis. Jordi Martín Recina, de 54 anys, és el 20è president del Club Natació Terrassa. Aquest professor d'educació física, casat i amb dos fills, porta 12 anys com a soci. Va ser escollit en les eleccions del passat 9 de gener uns comissis històrics pel natació i que dona a la seva junta la legitimitat per gestionar-lo els propers 6 anys. Martín i tot el seu equip ja s'han reunit amb treballadors responsables de seccions esportives i de les àrees econòmica i social per fixar un full de ruta. Ja ha pres una primera decisió, un pla de xoc dels vestuaris que es farà al febrer, però al maig es prendran els primers grans reptes pel club. Els indicadors econòmics així ho reflecteixen. Sí que hi ha alguns indicadors doncs que ens permeten ser lleugerament optimistes amb la situació o amb el amb el que podrà ser el balanç de la temporada, el balanç econòmic de la temporada eh 2015-2016. Nosaltres, el nostre gran desig és tancar tancar en positiu o sigui que els números no tornin a ser per sis anys consecutius negatius. Com a mínim una tendència, un canvi de tendència que no sigui únicament d'un any, sinó que sigui com a mínim de, de tres anys, tres anys consecutius en positiu. Llavors sí que ens podem plantejar altres temes ja d'inversió. Dins l'estudi de viabilitat que va encarregar durant el període electoral, Martín creu que el club és econòmicament sostenible entre els 17.000 i 18.000 socis. Atès que no contempla una partida important d'ingressos per a esponsoritzacions i d'altres ingressos atípics, el president del club, Natació de Terrassa, creu que aquests han d'arribar des de les administracions. Quan nosaltres siguem capaços de generar inversió pròpia, perquè això funcioni, hem de buscar l'aliança de les administracions públiques. Nosaltres estem utilitzant aquí... Un, una instal·lació que tenim cedida en gestió, però que és de, de titularitat municipal. El Bonaire també la tenim cedida en gestió, però la seva titularitat és de la Generalitat de Catalunya. Llavors nosaltres hem de ser capaços de sumar amb aquestes administracions per acometre inversions, inversions que millorin, no que incrementin el nombre de metres quadrats, sinó que millorin la situació de les actuals, de les actuals instal·lacions esportives altres reptes de la nova Junta s'establir la pau social entre els treballadors i dotar les accions de les eines necessàries pel seu desenvolupament, des de la iniciació i la formació fins als nivells de tecnificació i de perfeccionament. Tot i que l'aposta continua sent per gent de la casa, Martín no descarta en els propers anys invertir en fitxatges perquè el club competeixi internacionalment. A mi em dol, em dol molt que sigui un equip a nivell esportiu o una persona individualment doncs es guanya un dret de classificació per una competició de nivell superior, doncs no hi pugui anar. Per tant, l'esforç per donar sortida i resposta a allò que s'ha guanyat amb la piscina o allò que s'ha guanyat en el pavelló o allò que s'ha guanyat en una pista, doncs eh, per un tema econòmic doncs no, es pugui, no es pugui tirar endavant. Eh? Vull dir que aquí sí que l'esforç el posarem. Martín ha assenyalat que Xavier Norato, l'actual director general, és de la màxima confiança de la Junta i clau en la governabilitat del club. Tot el tema Molta sort, doncs, a Jordi Martín en l'estrena del mandat com a màxim responsable del Club Natació Terrassa. Parlem ara de l'esport escolar. Els infants s'apropen al corvol i l'esgrima de la mà del Consell Esportiu. El pavelló de Sant Llorenç ha estat escenari de l'esport de la cistella del corval, amb la participació de més d'un centenar d'alumnes. L'escola Alcim va organitzar una sessió adreçada a l'esgrima amb la participació de 23 centres educatius de tota la comarca. El Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa va organitzar dissabte una doble jornada d'esport escolar que tenien el curvol i l'esgrima com a clars protagonistes. El pavelló de Sant Llorenç va ser l'escenari del curvol, adreçat a alumnes de l'activitat de multiesport que al llarg del curs practiquen un ampli ventall de modalitats per apropar-los a diferents esports. Van participar més de 100 alumnes d'infantil i dels primers cicles de primària de 9 escoles de Terrassa i de Rubí. L'objectiu no era un altre que iniciar els infants en el corfol, amb exercicis i partits adaptats a la seva edat, així com conèixer el material necessari per a la pràctica d'aquest esport i la seva normativa. La Federació Catalana de Corval i el Club Corval Sant Llorenç van col·laborar en el monitoratge d'aquesta activitat. Al mateix temps, l'escola El Cim va acollir una jornada d'iniciació esportiva a l'Esgrima, adreçat a alumnes de cicle infantil. El Club d'Esgrima Ciutat de Terrassa es va encarregar de dirigir tècnicament l'activitat a més de 160 nois i noies de 23 centres educatius de Terrassa i de la comarca. La jornada va constar de diferents activitats adaptades a les edats dels participants, apropant l'Esgrima d'una forma lúdica. La colla castellera dels Minyons de Terrassa està assajant aquests dies govindes, unes construccions humanes procedents de l'Índia que guarden certa similitud amb els castells d'aquí. La colla Malva vol conèixer noves tècniques castelleres i abans de començar temporada organitza una sèrie d'assajos de govindes. Les govindes són un tipus de construccions humanes procedents de l'Índia, similars als nostres castells. És per aquesta curiositat a conèixer noves tècniques castelleres i per l'afany d'enfilar-se uns per damunt dels altres que els minyons, abans de començar temporada, organitzen una sèrie d'assajos de govindes. Aquests últims anys s'han fet uns tallers de falcons, que és una, una altra mena d'estructures de torres humanes, i aquest any hem apostat eh, a, a iniciativa d'uns quants nois d'aquí la colla de fer les construccions que es fan a la Índia, que són unes torres humanes també molt espectaculars i molt impressionants, amb una tècnica totalment diferent a la nostra, Allà només es fa un cop a l'any, que és una festa que es fa en honor del naixement de Krishna. Llavors hi ha una llegenda així molt breu que explica que Krishna, quan era petit, era molt trapella i la mare li amagava la mantega i els dolços amb una cassola penjada perquè, si no, s'ho fotia. Llavors ell enredava els amics, feien una mena de torreta petita, ell s'enfilava allà i com qui trenca l'olla, pues, trencava aquella cassola per, per menjar-se el que hi havia a dins. I allà es fa una festa que per tot arreu, per tot arreu, pengen aquestes cassoles i la gent fa torres humanes per arribar-hi. No? Llavors aquests últims anys això ha agafat molta embranzida, hi ha hagut gent que hi ha apostat, polítics, empreses comercials, tan anàrquic que sembla quan veus les imatges i en canvi és mil·limetrat també com els nostres, no? tothom sap el que ha de fer, hi ha colles de tota mena, hi ha colles molt, molt bones i que treballen molt i altres que improvisen. No? És, és, per, per qualsevol persona que li agraden les torres humanes, veure això, veure una altra activitat castellera que no té res a veure amb la nostra i igual d'espectacular, doncs clar, és, un, és una passada. Els assajos de Govindes es fan cada dimecres de 8 a 10 i serviran per preparar una exhibició coincidint amb una calçotada a la seu del carrer Teatre el dia 21. Els Minyons ja van fer una sessió informativa de Govindes amb diverses projeccions, algunes fetes per Ramon Codines, un dels promotors del fet castellà hindú. Ja s'han donat a conèixer els nominats als Premis Enderroc 2016 que reconeixen els músics més destacats de l'últim any. Destaquen amb 9 nominacions, amb 9 nominacions els Catarres en categoria de pop rock i Every Night en l'apartat de folk. Amb 7 hi tenim Espencat, Blau Mood, Nou Son i Joan Rovira. A la llista de nominacions hi trobem també noms terrassencs, Gemma Homet en T3, per millor disc i cançó en la categoria de cançó d'autor i per grup Revelació, apartat en el que també opten el Premi Doctor Prats. El grup Pantaleó, per la seva banda, ha estat nominat a millor cançó de pop rock pel tema Mustaquí. Hem de recordar que els Premis Enderrocs s'escullen per votació popular. Podeu emetre els vostres vots a la web d'Enderroc fins al dia 9 de febrer. i de la música a la literatura, la sala Vancells d'Amics de les Arts i Joventuts Musicals ha servit d'escenari per la presentació del llibre Paul Eloir, editat per Quaderns de Versàlia. La presentació ha anat a càrrec de Ricard Ripoll i Jordi Vintró, els quals han fet una lectura comentada d'alguns dels poemes de Luart. Ricard Ripoll, poeta i professor de la Universitat Autònoma de Barcelona, ha fet una introducció a la vida i l'obra del poeta francès i una síntesi dels continguts del llibre. Paul Eluart és considerat el mestre de la poesia surrealista i un dels membres més destacats del moviment. Va utilitzar un lirisme molt personal en les seves obres, la primera d'elles de l'any 1917, titulada El Deure i la Inquietud. Durant la Segona Guerra Mundial es va convertir en el cantó de la resistència i es va comprometre amb la causa del comunisme soviètic. Parlem d'aquesta casa. Avui dijous el programa Taló de Fons estrena la tercera temporada analitzant el món dels monòlegs. L'espai setmanal torna a una vintena de televisions locals de la mà de la xarxa i amb tota l'actualitat de les arts escèniques. Un programa presentat per la nostra companya Laura Contreras. El programa cultural de Canal Terrassa, Taló de Fons, estrena nova temporada aquest dijous amb 13 nous capítols. L'espai setmanal, dirigit per Amanda Alonso i Laura Contreras, torna a una vintena de televisions locals de la mà de la xarxa i amb tota l'actualitat de les arts escèniques. En aquesta nova etapa, la tercera, el programa convida a apropar-se al teatre, la dansa i el circ de casa nostra a partir de les tendències que enmarquen l'evolució. Les joves companyies i les més tradicionals, les sales de sempre i les alternatives, el teatre social i el més divertit, així com versions dels clàssics de la dramatúrgia o noves creacions, centren alguns dels capítols. Actors, companyies, programadors i altres agents del sector reflexionen a l'entorn d'aquests temes i aporten llums i ombres a partir d'entrevistes, converses i reportatges. L'objectiu és oferir una radiografia de l'estat actual d'una de les manifestacions artístiques amb més tradició a Catalunya. El programa número 23 de Taló de Fons s'estrena avui a les 11 de la nit i analitzarà el món dels monòlegs, tant des de la vessant del gènere com de la temàtica. Taló de fons tindrà reemissions els divendres a dos quarts de dues del migdia i a dos quarts de dues de la matinada. Dissabtes a dos quarts de quatre de la tarda, a dos quarts de dotze de la nit i diumenges a dos quarts onze del matí. Amb aquesta informació tanquem l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos durant tota aquesta estona. Recordin, poden seguir l'actualitat com sempre a través de Canal Terrassa per la ràdio municipal i com no per internet a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Que vagi bé, bona nit. Thank you.